Aquest cap de setmana el concurs Maria Canals ja es fa notar als carrers de la ciutat i ha repartits més de 80 pianos de cua per a tothom que els vulgui tocar. Divendres n'hi ha a la plaça de Catalunya tot el dia i dissabte a la plaça dels Àngels entre les 10 del matí i les 7 de la tarda. Fins a mitjan març en trobareu també al metro i al Passeig de Gràcia, entre altres llocs. I en matèria esportiva torna la Magic Line, una caminada solidària i no competitiva. Està organitzada per Sant Joan de Déu i proposa recorreguts de 10, 20, 30 i 40 quilòmetres. Tots ells, però, acaben davant la catedral i hi ha una festa final a les 5 de la tarda, oberta a tothom i anomenada Música per la Inclusió. Hi actuen La Pegatina, Blaumut, Roger Mas i molts altres artistes. Però encara no parem de caminar perquè Sant Medir escalfa motors amb la tradicional romeria fins a l'ermita. És un dels actes previs a la festa i la sortida és diumenge a les 8 del matí a la plaça de Trilla. Com cada any es ret homenatge a Josep Vidal i Granés, el forner graciank que va originar la celebració de Sant Medir al barri. Per últim, us animem a contemplar els espectacles de la Font Màgica que canvien d'horari per ser més sostenibles. Després de les tasques de manteniment, les fonts ornamentals han reprès l'activitat, amb tres espectacles entre les 7 de la tarda i 8:45 del vespre. Amb aquest nou horari s'aconsegueix un estalvi del 10% en el consum elèctric. Els carrers de la ciutat s'omplen d'activitats. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.